L'organització matricial amb la qual ara funcionem provoca un greu problema, pensar que les campanyes són un objectiu en si mateixes. Cada àrea de serveis centrals pensa, crea i ordena a la xarxa la venda d'un producte i després ningú vol sortir malament a la foto i encara menys quedar-se sense el bonus. L'efecte immediat són els objectius per empleat, els objectius per oficina, els objectius per DAN i els objectius per DT. El problema no és que es facin campanyes que ajudin a vendre el producte, sinó que tot es tradueix en fer complir les campanyes. El resultat és que la plantilla de la xarxa es troba sotmesa a una pressió extrema per complir els objectius assignats a cadascuna de les campanyes. I la realitat són les prolongacions de jornada fins a altes hores de la nit, baixes per depressió, per ansietat, per por i per amenaces que alguns valents s'atreveixen a llançar amb menyspreu. Comissions exigim als senyors de la direcció, recordem que no hi ha senyores, que aturin aquesta espiral, que està molt bé pensar en productes, però que el producte es converteixi en la prioritat és que alguna cosa falla. Ni la plantilla ni la clientela som els enemics de la direcció, i amb aquestes formes ho sembla. Deixin de posar en risc el futur de més de 32.000 empleats i empleades. Stop pressions! Al mes de maig de 2013 s'han de celebrar oposicions a nivell 7 i comissions ja tenim preparat el nostre espai virtual d'assessorament a www.ccoolacaixa.net. Trobaràs exàmens i el temari de l'última oposició, a més del fòrum on anem resolent tots els dubtes. Recordeu que el 60% de les persones que fins ara han obtingut plaça han fet servir el nostre espai. No esperis més i entra al web.